La meva vivència va relacionada amb el suport psicològic als professionals. Recordo la primera trucada que vaig rebre al Busca de primers auxilis psicològics. Era una infermera que em trucava molt angoixada, expressant que era incapaç d'acabar la seva jornada laboral. S'havia pensat molt trucant aquest telèfon, però realment és que portava setmanes sotmesa a canvis continus en els procediments de treball, tota una sèrie d'EPIs que li generaven una distància amb el malalt que no sabia gestionar, uns familiars molt demandants de com estava el seu familiar ingressat, i tot això li havia generat una falta de control molt important i estava totalment bloquejada. Aquesta trucada va servir molt en quant a validar les seves emocions, normalitzar tot el que li estava passant, i així doncs vaig aconseguir estabilitzar-la emocionalment. I ha estat molt, per mi ha estat molt enriquidor el fet de poder ajudar tots els professionals de la casa que ho han necessitat.